Ajudar els altres ens mou. Això ja ho hem demostrat abans. L'any passat vam omplir el calendari de dates importants i junts vam guarnir l'any de solidaritat. Més de 100 persones vau gaudir de la vetllada de música solidària. Els dinars i sopars solidaris van reunir més de 400 comensals i donacions i més de 1.000 persones vau córrer la cursa per Parkinson. Aquest any ens ha posat molt difícil trobar-nos. Però el 2021 han regalat 365 oportunitats de seguir avançant junts. Aquest any hem fusionat l'art amb la solidaritat en un calendari il·lustrat per 12 artistes locals. Cada mes inclou un repte que ajuda a prevenir el deteriorament cognitiu. Ens hem proposat una meta: 5.000 calendaris en 2 mesos. Ens ajudes? Aconsegueix el teu en un dels punts de recollida de Sabadell, Terrassa, Rubí, Sant Cugat o Castellar del Vallès. Trobaràs més informació a www.avant.cat.